I d'on venen les fires de Pont i Guerra? Càlida i propera, així ha recitat la mallorquina Roser Amills alguns dels poemes de l'antologia de dones poetes de Mallorca durant el contrapunt poètic del mes d'abril. Amb accent a la neutra és un recull de poemes de 19 escriptores balears des de la dècada dels 40 fins a l'actualitat. Les Balears no se n'havia fet, bé, concretament a Mallorca, que és el que ens interessava, no se n'havia fet mai cap, i trobaven que era necessari perquè si bé hi havia dones poetes en actiu, escrivint poesia, participant en recitals, passaven molt desapercebudes i no tenien la mateixa presència i visibilitat que els seus homòlegs masculins. Aleshores volíem d'alguna manera solventar aquest hàndicap que presentaven les dones autores. Precisament per aquest motiu, Maria Antònia Massanet ha assegurat que els hi ha costat molt arribar a fer aquest recull. No hem tingut tanta xarxa, també no ens hem conegut tant entre nosaltres, ens ha costat més moure'ns entre nosaltres, sobretot perquè ens han faltat referents, perquè els autors que estudies a l'escola, a l'institut, fins i tot a la universitat i en l'educació superior, acaben sent fonamentalment homes i les dones deixen per final de trimestre que mai hi ha temps per veure-la. El recital poètic ha estat acompanyat, com sempre, de la melodia dels estudiants de l'Aula de Música i Teatre Musical de Sant Feliu.